Què tal, amics i amigues? Felicitats a totes les Dolors que me segueixen a Twitter i també a les meves amistats de Facebook, que es diuen Dolors, perquè les Lolis, Loles i Dolores, doncs avui és el seu sant. És una festa movible. És el divendres abans del diumenge de Rams. I avui és la festa dels Dolors i, per tant, també en parlem aquí a 365 dies amb Maria. Aquí hem filmat abans aquesta imatge de la Mare de Déu dels Dolors, que és molt maca, que es troba a la plaça de la Mercè, de Girona, molt a prop de la plaça de la Mercè, al carrer del Portal Nou. Hi han 7 espases, i és que totes les Mares de Déu dels Dolors tenen 7 espases que representen 7 sofriments de Maria. Una d'elles, una espasa, és la profecia de Simeó. Simeó li va dir a la Mare de Déu un bon dia, quan el presentava en el temple Jesús, que patiria un sofriment, es referia a la crucifixió, doncs aquesta és la profecia de Simeó. Després també hi ha altres moments, com per exemple la fugida d'Egipte, el nen perdut, tot això són les espases que ho representen, el carrer de l'amargura, la crucifixió, el davallament i la sepultura. Són les 7 espases de la Mare de Déu dels Dolors. Doncs avui en parlem aquí en el llibre 365 dies amb Maria, d'Editorial Claret. Felicitats a totes les Dolors, que vagi molt bé.